Potser alguna vegada t'ha passat que tens una idea per un projecte, ja sigui començar un podcast, escriure un llibre, aprendre a tocar un instrument o obrir un canal de YouTube, i es queda en això, en un projecte que no acabes de fer mai. O potser arribes a començar-lo, et frustres i ho deixes molt aviat. En aquest vídeo vull parlar d'això i de què hi tenen a veure uns coets, una llibreta guixada, el David de Miquel Àngel i això, sigui el que sigui. Jo vaig decidir obrir aquest canal de YouTube al gener d'aquest any, però feia molts i molts mesos que hi donava voltes, com a mínim des de l'estiu. I dins del meu cap vaig trigar tant perquè volia fer-ho bé. Em passava hores i hores llegint articles i mirant vídeos sobre com gravar i com editar, quin enfocament donar-li a un canal de YouTube perquè funcioni. Spoiler, tot això ja ho sabia fer, m'hi dedico, treballo fent vídeos per la BBC i el canal de YouTube és una part molt important de la meva feina i ens va prou bé. Aleshores, què estava passant? Doncs no fa gaire vaig ensopegar amb un terme que no coneixia, però que li va donar nom a això, la paràlisi per anàlisi. La paràlisi per anàlisi, o de l'anàlisi, es dona quan el fet de sobreanalitzar o sobrepensar una situació porta a retardar la presa de decisions o fins i tot a aturar-la del tot, quan aspirar a la perfecció acaba portant a no aconseguir res concret. Bum! I això no només es dona a l'hora de començar un projecte, també pot passar quan has de prendre una decisió important, per exemple. Potser recordeu d'altres vídeos la Bea de la Pava, que és una bona amiga i companya. Ella acaba de començar un canal de YouTube sobre música y m'explicaba això. Desde que empecé a crear toda la idea de mi canal de YouTube hasta que por fin lancé el primer video, pasaron casi 2 años. Me frenaban las dudas de cómo resolver lo técnico, teniendo en cuenta que mis recursos para grabar eran y siguen siendo supremamente básicos, celular y nada más. Me frenaba querer que desde el principio los videos fueran estética y sonoramente perfectos. En el cas dels projectes personals hi ha una forma molt fàcil de combatre aquesta paràlisi. Fes-ho, comença. O sigui, què pot passar si comences a escriure contes, per exemple, i els primers són un xurro? Només hi ha una cosa que podria anar malament, i aquí va la segona part del vídeo. Imagina't que ja ho tenim, hem començat el nostre projecte, el que sigui, i ara ve la part més complicada, com a mínim per mi. Jo he començat moltíssimes coses. Com t'he ensenyat abans, tinc quadres fets amb sprays, tinc gravats, tinc poemes, tinc aquest saxo de bambú que li vaig comprar al tio que els fabrica en una paradeta de Shoreditch. I què m'ha passat sempre? Que ho he provat, he vist que sóc molt dolent i ho he deixat. I sobre aquest fet, poca gent m'ha obert tant els ulls en tants pocs segons com aquest tio. Ira Glass és un monstre de la ràdio i la tele d'Estats Units. Val la pena escoltar-lo. All of us who do creative work, we get into it, and we get into it because we have good taste. But it's like there's a gap that for the first couple years that you're making stuff, what you're making isn't so good, okay? It's not that great. It's really not that great. It's trying to be good. It has ambition to be good, but it's not quite that good. But your taste, the thing that got you into the game, your taste is still killer. And your taste is good enough that you can tell that what you're making is kind of a disappointment to you. A lot of people never get past that phase. A lot of people at that point, they quit. And the thing I would just say to you with all my heart is that everybody goes through that. You gotta know it's totally normal. And the most important possible thing you could do is do a lot of work. Do a huge volume of work. Because it's only by actually going through a volume of work that you're actually going to catch up and close that gap. And the work you're making will be as good as your ambitions. Quan comences una cosa i veus que no ets prou bo com voldries, és perquè tens bon gust, i si persisteixes, podries arribar a fer-ho com vols. Ara, val la pena dedicar-hi l'esforç? Doncs depèn, s'ha de decidir en què vols invertir el teu temps. Però si decideixes que sí, que ho vols intentar i que vols persistir, hi ha un paio que també és molt inspirador en aquest sentit. Es diu Matt D'Avella, recomano molt el seu canal de YouTube, i té un sistema curiós i molt estricte. Li diu la norma dels 3 anys, i es resumeix en que amb tot el que fa, amb tots els projectes que decideix iniciar, es fa la promesa de no deixar-los fins que passin 3 anys. No importa el que passi o com li vagi, són 3 anys persistint i després avalua la situació. Té un vídeo boníssim on ho explica, us el deixo aquí dalt i també a la descripció per si el voleu veure. 3 anys és molt de temps, però la idea de plantejar-se un període fixe, encara que sigui més curt, i marcar-se uns objectius i sobretot comprometre's amb un mateix, crec que pot ajudar molt amb allò que deia l'Ira Glass abans. De fet, amb el grup de música que tenia a Barcelona vam aplicar aquest sistema sense saber-ho. Vam estar a punt de deixar-ho al setembre del 2013 i vam dir, nois, fem un any a tope i a veure què passa.
potser ho deixem o potser surten coses bones. I al cap d'un any estàvem a punt de publicar el nostre primer disc i vam continuar. Abans d'acabar només volia dir que deixar les coses a mitges està bé, la frustració està bé, no ens hem de sentir malament per provar coses i decidir que no és lo nostre. I esforçar-te moltíssim durant molt de temps fent una cosa no t'assegura l'èxit, i els discursos que diuen el contrari són tòxics. Però començar projectes és molt maco, i t'aporta moltíssimes coses que no es mesuren ni amb diners ni amb repercussió, i només per això crec que ja val la pena posar-s'hi.